Polítics i empresaris tirant a famílies de les seues cases per enderrocar-les, algunes d'elles alqueries centenàries, fent-les fora de les seues terres per destrossar els seus cultius i asfaltar-les juntant sèquies i regaores, tot part d'un patrimoni mil·lenari llegat pels moros. Això és el que va passar a la pedania valenciana de la Punta i que podeu llegir a esta crònica novel·la Matar en el verd, de Carme Miquel, llibre que vaig comprar a l'associació Per l'Horta. Les preocupacions dels veïns de la Punta davant l'amenaça d'una València en plena expansió urbanística a finals de la dècada dels 80 els motivà a lluitar per la qualificació de la pedania com a horta protegida, sòl no urbanitzable d'especial protecció, la qual cosa aconseguirien l'any 1988. No es preocupaven de Baes. L'any 1994 s'anunciaria a la Sal un megaprojecte d'expansió del port industrial de la ciutat impulsat per l'Ajuntament del PP i la Generalitat del PSPB. I com les recalificacions només servissin per a especular i el dret de propietat dels governats està supeditat a la voluntat dels governants, l'any 1999 recalificaren els terrenys protegits com a sòl urbanitzable i l'any següent expediren els respectius expedients d'expropiació urgent. Tot i la resistència veïnal, entre el 2002 i el 2003, fins a 100 famílies foren desallotjades forçosament mentre es veien com les grues excavadores acabaven en les seues possessions honradament adquirides, ara robades per la inhumana maquinària estatal. En 2018, el projecte de la Sal sigui declarat nul, però no només no s'han reparat els danys causats a les víctimes ni se les ha indemnitzat, sinó que des de 2019 s'està duent a càrrec una reactivació parcial del projecte a través d'adjudicacions de parcel·les a empreses privades, com MSC. Mentre l'expropiació no es reconega com el que és, un robatori, mentre el sacrifici de qualsevol individu baix qualsevol pretext, incloent l'ambigu interès general, no indigne les consciències, mentre el poble no tinga la capacitat efectiva de defendre les seues possessions dels interessos dels tirans que el governen, els nostres projectes vitals sempre estaran subordinats a la voluntat de les elits que controlen el poder polític.